L'educació és el tema més important i des d'Esquerra Unida volem donar-li la importància que té, donat que és la forma més important per a poder transformar la realitat. Nosaltres apostem per una educació pública, apostem per una educació laica, apostem per una educació integradora i crítica. Des de l'Ajuntament no podem fer altra cosa que donar o dotar de recursos suficients per a que aquesta escola siga en aquest model que nosaltres volem, és a dir, que siga de tots i de totes per a poder participar en ella i utilitzar-la a tota hora, és a dir, que els centres públics no es queden sense utilitzar per les vesprades, per exemple, que hi hagi educació per a adults, que hi hagi educació en valors per a la tolerància, i en això nosaltres farem tot el possible perquè d'aquesta forma es puga l'Ajuntament aconseguir els recursos per a que se treballi en aquest tema.